El problema número 7 de la pàgina 54 del llibre de text és un problema que ens parla de formes d'expressar la concentració de les solucions. Molt bé, el primer que fem, com sempre, és llegir atentament el problema. Calcula el percentatge en massa de cada component d'una solució formada per 25 grams d'aigua i 82 grams d'alcohol etílic, que anomenarem etanol perquè és més curt. Alcohol etílic i etanol, com sabem, és el mateix. Vale. Hem de determinar el percentatge en massa d'aquesta solució i ens donen, curiosament, ja que són components líquids, ens donen la proporció de cada component en grams. Habitualment amb els líquids es fa en mil·lilitres, no? Ens diu que suposis que el volum és additiu. Bueno, això és una obvietat. Que el volum és additiu vol dir que si tu tens 10 mil·lilitres d'aigua i 20 mil·lilitres d'alcohol, que el volum sigui additiu vol dir que els volums es sumen, lo qual és una obvietat, no? Que 10 més 20 són 30 mil·lilitres, és a dir, que el volum final de la solució serà la suma dels dos volums dels dos components. Molt bé, això vol dir que el volum és additiu. Ostres, i aquí amagat ens pregunta, determina el percentatge en volum, i ens donen la densitat de l'alcohol. Aquí hi ha una dada, la densitat de l'alcohol. Aquest problema ho té tot una mica amagat, Per tant, què hem de determinar? Que m'ha perdut? Hem de determinar el tant per cent en massa d'aquesta solució i el tant per cent en volum. V, o V baixa. Vale, això són les dues incògnites, podríem dir, els dos objectius d'aquest problema. Molt bé, anem allà. El primer, és molt fàcil calcular el percentatge en massa. Què tenim? Tenim una solució d'alcohol, d'etanol i aigua. Anem a fer l'abstracció d'imaginar-nos que aquesta solució té 25 grams d'aigua i 82 grams d'etanol. Atenció, en massa, no mil·lilitres, grams, grams. Vale. Doncs, per tant, la massa total de la solució és 107 grams, no? Si sumem 25 més 82, ens dona 107. Aquesta és la massa total. Com es calcula el tant per cent en massa d'un component? Doncs la massa del component per la massa total multiplicat per 100, la part entre el tot multiplicat per 100. Molt bé, anem a fer-ho amb l'aigua. D'aigua tenim 25 grams i el total, doncs 25 més 82, ja ho hem dit, 107 grams, 25 d'aigua i 82 d'etanol, 107 grams. Per tant, el tant per cent en massa d'aigua en aquesta solució és 25 entre 107%, 23,4% en massa d'aigua. Aquí doncs, no estaria de més posar que és en massa, mm. I etanol, doncs el mateix, els grams d'etanol dividit entre els grams totals i multiplicats per 100. Els grams d'etanol són 82, els grams totals són 25 més 82, 107, i ens dona que el tant per cent en massa d'etanol és un 76,6%. Vale? Molt bé, i ara ve la bona, perquè ens demana que calculem el tant per cent no en massa, sinó en volum. V baixa. Bueno, el tant per cent en volum es calcula, seguint la mateixa lògica, el tant per cent en volum és la part entre el tot multiplicat per 100, és a dir, el volum del component entre el volum total multiplicat per 100. Genial, no? Perquè ens ha donat les quantitats dels dos components d'aquesta solució en grams. Naltros ho voldrien en volum. Com ho podem fer? Doncs molt fàcil. Tenim la densitat. Aquí està, mira.
ens ha donat la densitat de l'alcohol, 780 kg per metre cúbic. Bueno, ens lo ha donat en sistema internacional. I la de l'aigua, no ens ha donat la densitat de l'aigua? Pues no, perquè suposem que ja sabem tots que la densitat de l'aigua és un gram per mil·lilitre o un kilogram per litre. Això és una dada que no cal recordar perquè és tan coneguda que els problemes la donen per suposada. Pues vinga, anem a passar els 25 grams d'aigua a volum, a mil·lilitres en aquest cas. Podíem fer-ho a través de la fórmula densitat igual a massa per volum, però ja sabeu que a mi m'agrada aplicar els factors de conversió. Sabem que un mil·lilitre d'aigua és un gram d'aigua, no? Sí? Un mil·lilitre d'aigua és un gram d'aigua. O un gram d'aigua ocupa un volum d'un mil·lilitre. Això és el que expressa aquest factor de conversió. Per tant, el col·loquem de forma que es tachin grams d'aigua i grams d'aigua i ens queden mil·lilitres. 25 grams d'aigua, com tothom sap, són 25 mil·lilitres d'aigua. Ja tenim l'aigua, en lloc d'expressada en grams, en massa, expressada en volum, ve baixa. I 82 grams d'etanol, doncs fem el mateix, no? Però mira en quina unitat ens ha donat la densitat. En quilograms per metre cúbic. Pues hem de convertir unitats, no? Ens interessa doncs, que aquests grams d'etanol expressar-los en mil·lilitres, igual que l'aigua, no? Vale, pues bueno, cap problema. Convertim 780 quilograms per metre cúbic en grams per mil·lilitre, oi? Suem una mica. Anem allà. Passem 780 quilograms per metre cúbic a grams per centímetre cúbic. Ja sabeu que un centímetre cúbic és un mil·lilitre. Un centímetre cúbic és un mil·lilitre, Doncs molt bé, anem allà. Primer passem 780 quilograms per metre cúbic, passem els quilograms a grams a través d'aquest factor de conversió i els metres cúbics a centímetres cúbics. Un metre cúbic, un milió de centímetres cúbics, perquè un metre cúbic, decímetre cúbic, centímetre cúbic. Hi ha dos salts, que les salts són tres zeros, per tant, de metres cúbics a centímetres cúbics hem de ficar tres zeros, i tres zeros, sis zeros, un milió. Perfecte. Fem les operacions i es queda que 780 quilograms per metre cúbic és 0,78 grams per centímetre cúbic, o el que és el mateix, 0,78 grams per mil·lilitre. Molt bé. Per tant, 82 grams d'etanol ocupen un volum de... Ja tenim la densitat expressada en les unitats que ens són més còmodes per poder eliminar... 82 grams d'etanol, com ho passem a mil·lilitres? Doncs sabem que un mil·lilitre d'etanol són 0,78 grams d'etanol, no? És el que diu aquí. El que passa és que li hem canviat l'ordre, no? Hem passat mil·lilitres a dalt. Ui, mil·lilitres a dalt i grams a baix perquè puguem tachar. Suposo que s'entén, no? Suposo que s'entén. Per tant... 82 grams d'etanol, si fem les operacions, són 105,1 mil·lilitres d'etanol. És a dir, 82 grams d'etanol ocupen aquest volum, 105,1 mil·lilitres d'etanol. Ai, doncs vinga, ja ho tenim. Inicialment ens havien donat les quantitats dels components de la solució en grams i a través de la densitat hem aconseguit passar-los a volum, a mil·lilitres. Per tant, tenim una solució amb 25 mil·lilitres d'aigua i 105,1 mil·lilitres d'etanol. Molt bé, si fem la suma, el volum total és 105,1 més 25, 105. 30,1 mil·lilitres, ¿vale? Aquest seria el volum total. Perfecte, doncs vinga, anem a calcular per acabar el problema el tant per cent en volum de l'aigua. Doncs és volum d'aigua dividit entre volum total i multiplicat per cent, que m'ho he deixat aquí, ¿vale? I multiplicat per cent. I això fa que l'aigua, el tant per cent d'aigua en volum és un 19,2%. I el tant per cent en volum d'etanol, doncs
el volum d'etanol en 1.000 litres dividit entre el volum total de la solució per 100. Si fem aquesta operació, ens dona 80,8 en tant per cent de volum d'etanol en... Perdó, el tant per cent en volum d'etanol en la solució és d'un 80,8%. Ai, que em lio. Bueno, doncs pues ja està acabat. He anat ràpid perquè no es faci el vídeo tan llarg. Ja hem calculat la composició d'aquesta solució en tant per cent en massa de cadascun dels components i en tant per cent en volum de cadascun dels components de l'aigua i l'etanol.